NFL a sac. Molt bones, Sackers, com aneu? Espero que tot bé. L'actual situació també ens ho demana i això ha propiciat que nosaltres ens llancem a la plataforma de YouTube, com bé vau veure a l'últim directe que vam fer diumenge passat i al qual també us insto a que ens seguiu aquest proper diumenge. Estarem allà aproximadament a les 6. I bé, em plau inaugurar una nova seccioneta, un nou format que hem creat els membres del podcast d'NFL a SAC, on doncs, aprofito per dir també que ens podeu seguir a través del canal de YouTube. Aquests vídeos tindran un format d'1 minut i mig, 3 minuts aproximadament, on cadascú de nosaltres doncs, cada setmana o cada quan puguem i vulguem doncs penjarem opinions o reflexions que nosaltres anem fent sobre qualsevol tema que ens passi per la ment. Dit això, inauguraré aquesta secció, aquest apartat de vídeos, reflexionant una mica sobre... Bé, sabeu que ha sortit els jugadors del mes d'octubre i han nomenat a Tom Brady jugador ofensiu de la Conferència Nacional. Doncs bé, si mirem a les seves xifres, parlen per si soles, té 1.157 yardes de passada, 13 touchdowns i 110 de rating de passada. Hi havia un debat a l'estiu sobre si Tom Brady funcionaria sense Bill Belichick o Bill Belichick funcionaria sense Tom Brady. Els Patriots semblava que amb la defensa, que ajuda molt a vegades, doncs tiraria endavant la cosa. No és el mateix Cam Newton que Tom Brady, són quarterbacks de diferent estil i tot això, el que vulgueu, però les xifres són les xifres i ens estan dient que Tom Brady efectivament sap viure sense Bill Belichick. També tenim en compte que Tom Brady està rodejat de molts bons entrenadors, tant ofensius com el head coach Bruce Arians. També està molt ben rodejat de cossos de receptors. Sí que teníem dubtes sobre la offensive line, que és una de les posicions o una de les línies que li fallaria als Tampa Bay, però els números no diuen el mateix, o almenys de moment van aguantant. La meva reflexió és la següent. Els números, en aquest cas, m'aferro amb aquestes xifres i estic content de que Tom Brady doncs, hagi pogut estar en un equip que no sigui els New England Patriots per tota la crítica que se l'estava posant a damunt, o sempre se li ha posat a damunt, i està demostrant que als seus 43 anys encara té gasolina al dipòsit i pot demostrar, no sé si a nivell de MVP, això està molt difícil, però sí que està en un alt nivell i me n'alegro per amb ell. Res més, crec que no em deixo res i si no doncs ja faria algun altre vídeo i ens veuríem a la propera. Res, us insto a que ens seguiu aquest diumenge al directe de YouTube i ens veiem a la prèvia de la jornada 8, on també doncs, estarem llegint-vos les preguntes i comentant una mica la jornada, vale? Doncs que vagi molt bé, Sackers. Adeu!